Ara, però, farem un viatge en la història, com els que fa l'Arnau, però en comptes de... Bueno, també hi ha futbolistes de la fotografia. Campanya també la coneixia, evidentment. Exacte, ara en parlem. Parlem d'entrada amb Jordi Rovira. Què tal, com estem, Jordi? Com va això? Bona nit. Gràcies per acompanyar-nos. El periodista, director i guionista de documentals, Jordi Rovira, que ens presenta aquest assaig No serà fàcil. Joana Viernes, una fotògrafa en un món d'homes. Una biografia que ens descobreix la trajectòria professional i vital d'una dona valenta, honesta, inconformista i d'una forta personalitat. Jordi, va ser la primera dona fotoperiodista de tot l'Estat, la primera fotoperiodista espanyola. El títol No serà fàcil. Ve pel que li deia el seu pare. Deia, Joan, no serà fàcil, estàs en un món d'homes. Ja l'advertia, no?, de les dificultats que... Si el seu pare tenia les coses... El seu pare va ser el seu mentor i tenia les coses molt clares. La veritat és que la figura del seu pare és clau per entendre moltes coses. Ell no només va ajudar-la, però el seu pare era fotògraf i ella va començar... Estem parlant del ple franquisme. Sí. Anys 50 va començar ella a treballar amb ell, ajudar-lo en fotografia esportiva i a poc va anar ampliant altres camps i quan va veure que el seu pare creia en ella va començar a fer la fotografia perquè no tenia molt clar cap on orientar el seu futur i a partir d'aquí després ja va volar sola, va anar a treballar a Madrid i allà va estar més de 20 anys fotografiant l'actualitat política i social d'una Espanya en procés de canvi i va fotografiar tots aquests canvis fins a mitjans dels 80. Va tenir una trajectòria curta però molt brillant. Bueno, 50 fins a 80 va ser una trajectòria en un moment tenint en compte que és fotoperiodisme, és a dir, que treballava quasi diari. Va ser una trajectòria de més de 20 anys en la qual va fotografiar els canvis musicals, canvis polítics, socials, personatges, no només a Espanya, sinó a tot el món. És un retrat de l'Espanya i un retrat d'una part del món, d'una part important del món que canvia, perquè hi ha capítols que passen a Rússia, a la Guerra Freda, a Sud-amèrica, al nord d'Europa, vull dir que és una dona que viatjava, en un moment la majoria de dones ni treballaven aquí. Anem cap als inicis, diem, introduir en aquest món gràcies al seu pare, també era fotògraf, comença treballant a la informació esportiva, de moda, la foto fixa de cinema, i el seu debut és en un partit de futbol del Barça, al camp de les Corts, no? Sí, allà la xiulen i imagina't, no? Una dona fotografiant. És a dir, l'àrbit no vol començar el partit perquè hi ha una dona que està amb una càmera allà i estan xiulant i cridant-la i van allà i fins que ella s'acredita diu no, jo tinc la meva acreditació i tal, però el seu pare deia ves ben acreditada perquè sabia com d'important era anar a acreditar i el que podia passar. I va haver d'aguantar i menjar-s'ho, però allà va ser un dubte que va tenir de segueixo o no segueixo amb tot això. Va ser una arrencada força desagradable i desafortunada. No és el que hi havia, és un retrat de l'època. En els anys 50 i pico, finals de 50, una dona fotografiada enmig d'un camp de futbol rodejat d'homes és el que es va trobar i va saber molt aviat amb què hauria de lluitar. Ingressa a l'Escola Oficial de Periodisme després de passar una prova entrevista amb el mític periodista de La Vanguardia, Manuel del Arco, la confessió de la Joana dient-li que no li agraden els toros perquè li impressiona la sang, també tindrà conseqüències, no? Sí, li fa anar a fer un reportatge a l'Escorxador de Barcelona, amb la qual se li passen les manies, no? I és dir, coses com el camp de futbol o l'Escorxador, o després les fotos de les riades de Terrassa, que és un drama que viu tot el veïnat i ella és terrassenca, allò fa que no només s'empoderi i s'atreveixi, sinó que superi proves que farà que quan vagi a Madrid a partir d'aquí sàpiga plantar cara i treballar en ambients sovint difícils i que posem-nos en el context d'aquella època. No era fàcil, com deia el seu pare, però va saber triomfar, va saber posicionar-se i fer-se un nom. Podem dir que el seu inici professional es produeix l'any 1962, gairebé per casualitat, quan coincideix amb un periodista del diari madrileny Pueblo que venia a Barcelona a cobrir una gala de la Seda. Sí, ella ja treballava professionalment a Barcelona. Al 62 el que passa és que coneix a l'aeroport, tornant de Madrid de fer unes fotos, a les relacions públiques del diari Pueblo, que era un diari del règim, i ell necessitava una fotògrafa per un acte a Barcelona al Palau de Montjuïc, la gala de la Seda, ens presentaven tot de nobles i noies, joves, de la noblesa, i ella va fer aquelles fotos, van agradar a l'Emilio Romero, que era el director del diari Pueblo, i se'n va a Madrid, i a partir d'aquí comença una aventura que nosaltres vam fer un documental, que és on comença la història amb la Joana, com la descobrim
molts anys després, no? I el llibre aquest és molt més del que el llibre va descobrir la Joana, el documental va descobrir la Joana, el llibre ens explica 80% del material és inèdit. I quan Emilio Romero la fitxa pel diari Pueblo, és l'única dona també en una redacció plena d'homes, i torna a passar el del camp de les Corts. Jo parlava amb Raúl Cancio, César Lucas, que eren joves fotògrafs de l'època, i et deia, clar, tu veus aquella dona, Joana, rossa, jove, alta, amb la càmera, i clar, hi ha diverses anècdotes del congrés que no la deixaven entrar, no? I deia, pues jo vaig acreditada, soy una fotògrafa. No, que vostè no entra, no? Els toros, que deien, però vostè què ve fer, no? I, bueno, són coses que van anar superant a poc, són petits esculls que van anar configurant la seva carrera. Emilio Romero la protegeix perquè reconeix el seu talent i... Emilio Romero té vista, sap que la Joana aconseguirà fer-se amb molts personatges que té un caràcter... Molt bones fotos, a més a més. I fa unes fotos increïbles i allò, i és la persona que la protegeix, com a tants periodistes de l'època, el millor periodista del franquisme, molt reconegut i molt franquista, però que tenia molta vista per la premsa i per ajudar gent jove que estava començant, com la Joana. Però li deia a la seva esposa que només li servia per tallar-li les ungles dels peus, no? Sí, bueno, Emilio Romero era una persona bastant especial i no tenia manies en dir les coses, però bueno, és que, clar, en aquella època es podia dir això i no passava res, perquè era l'Emilio Romero. Has fet referència a aquestes inundacions de Terrassa, aquestes riuades de l'any 62, que també són molt importants en la seva formació. Sí, clar, perquè fotografia un drama, en va fotografiar més, però aquest és el drama del seu entorn. I és joveneta i ha de començar a fotografiar morts i que estan per allà quan al matí surten de casa i de miracle el dia abans no se'ls han portat amb ella el seu pare i la seva germana i al matí següent fotografia tot allò i com deia allò la curteix molt. Després d'allò, moltes coses que li passen a la seva època a Madrid s'entén que, i ella a vegades ho deia, després de les riuades, jo recordo quan va fotografiar el restaurant aquell propietat d'en Jesús Gil que es va esfonsar, ella va haver d'anar a fotografiar i recordo haver-li dit, Joana, i quan vas anar a fotografiar allò, que hi havia molts morts, em va dir, Jordi, jo havia fet les riuades, després d'allò ja saps protegir-te amb la càmera, i era una dona més madura, les riuades era molt jove, però vaja, és una carrera, la veritat, intensa. Intensa i apassionant. Es casa amb el també periodista francès Jean-Michel Van Berger, que es convertirà en un puntal d'ella, no? No sé si també l'entrada d'aire fresc d'un país democràtic a l'Espanya. Jo sempre deia que amb un espanyol no s'hi veia, i menys a Madrid, i va conèixer en Jean-Michel, francès, que treballava per Parimage i per la SER, i la veritat es van entendre, perquè eren dues persones cosmopolites, d'una mentalitat oberta, i de seguida van fer parella, van començar a sortir, i feia poc que havia arribat a Madrid, amb la qual al cap de poc de Madrid no només tenia feina, tenia parella i un món per davant. I els Beatles, un moment de la seva carrera, un moment dels seus moments professionals més coneguts, és el seguiment de la gira dels Beatles tant a Madrid com a Barcelona. I s'està tota la tarda a l'hotel de Barcelona amb ells, i sí, se'ls guanya els Beatles, que la deixa d'entrar a l'habitació, s'estan allà. El Joan sempre deia que havia fet més que els Beatles, i sempre deia, jo he fet més que els Beatles, perquè sempre li recordaven, però la veritat és que quan veus el capítol del llibre, per exemple, dels Beatles, que explica àmpliament tot el que va passar, dius, però com podia estar allà tranquil·lament i guanyar-se en John Lennon, Paul McCartney, com si res, i ella allà al mig explicant-los com es feia el pa amb tomàquet i 4 coses per guanyar-se'ls, amb el seu anglès macarrònic, i mentrestant els anava fent fotos. Però el diari El Pueblo, en canvi, no va voler aquestes fotografies, no va voler publicar. No va voler perquè era un diari del règim i ja havien explicat que feien un concert i tot allò dels peluts, el mínim, que venien a tocar i està, l'altre no calia. Ho va haver de regalar a la revista Ondas. L'any 1984, desencantada amb la nova orientació del fotoperiodisme, deixa la professió i decideix obrir un restaurant a Eivissa. Sí, ella la seva segona passió era la cuina. I quan deixa la professió desencantada pel fenomen paparazzi, que diu, això no és el que vull fer jo, diu, què faig? Deixa totalment, d'un dia per l'altre es ven les càmeres. I munta un restaurant amb el seu marit, que també li agrada el tema de la cuina, triomfen a Eivissa, però ella deixa la fotografia radicalment. Jo he conegut gent que van ser clients del restaurant durant 20 anys i que quan van fer el documental no en tenien, perquè li feien documental a la Joana, va dir que de la cuina. I jo els deien, no, de la fotografia. I deien, quina fotografia? Perquè ni ho havia explicat, és a dir, va tallar totalment i menys els que ja la coneixien de l'època a Madrid, molts clients van estar 20 anys anant al restaurant sense saber que havia sigut fotògrafa, havia fotografiat els Beatles, Nureyev, Grace Kelly, Jackie Kennedy. No ho explicava, era com una vida anterior, no? Però molts d'aquests famosos que ell havia retratat després es van acabar
seien al seu restaurant. Alguns van tornar al restaurant, altres, molts van passar pel restaurant i altres van quedar com unes fotografies que havia fet i que ella no li donava el valor que... Ella pensava que era una feina que havia fet i quan es va jubilar i molts de nosaltres la vam trobar i vam intentar convèncer-la, li volíem fer un documental, per exemple, quan li vam dir, el primer cop diu, però a qui li interessarà la meva vida, no? I ella no donava valor a les seves fotografies. Sí, ella deixa la fotografia, però també desapareix, s'oblida el seu nom? Què passa? Passa que mentre ella està 20 anys a Eivissa cuinant en el seu restaurant, la fotografia reivindica com a art els noms Massats, Miseracs, Colom, tota aquesta gent es comencen a ser coneguts i ella, mentrestant, estava cuinant al seu restaurant i estava desconnectada. Quan es jubila, el 2007, ella, quan comença alguna gent, Cristóbal Castro, Terrassa, Sílvia Medes, Sandra Balcells, Imma Cortés, diferent gent, nosaltres amb el documental, a explicar-li que allò té un valor, ella tarda a entendre que les seves fotografies, aquells milers de fotografies que té en unes caixes allà al garatge tenen valor. Però abans hi ha la Colita i la Mary Nash. Sí, la Mary Nash fa una exposició de pioneres amb 12 fotògrafes i a ella li fa molta il·lusió aquella exposició. Són les primeres que diuen... Del 2002, això, no? Sí, són les primeres que diuen, ostres, aquí hi ha... Però ella no acaba... Diu, sí, vale, li fa il·lusió, però després d'allò està uns anys que fins que la trobem no acaba d'entendre que més enllà de la il·lusió d'una exposició, les fotografies en si tenen valor com a fotografies, per com eren, de bones, i com a retrat històric d'una època, de l'Espanya de l'època i del món d'aquella època, que no hi havia tants fotògrafs i, per tant, hi ha una obra que és limitada i aquesta estava tancada en unes caixes. Deies això, l'any 2006, Biarnés i el seu marit decideixen jubilar-se, tanquen el restaurant d'Eivissa i s'instal·len definitivament a Viladecavalls. Sí, sí. I és 4 anys després que hi ha aquest gran reconeixement i aquesta descoberta. Sí, exposicions, el documental sobretot, la televisió té molta força. La Creu de Sant Jordi. Més d'1 milió de persones li donen la Creu de Sant Jordi. Allò és un reconeixement que fa que fins al 2018, desembre del 2018, que ella mor, visqui un reconeixement que mai la va deixar sorprendre. I sempre ens donava les gràcies i deia, ostres, és que jo tot això no m'ho esperava. Jo era una jubilada que vivia tranquil·lament a Viladecavalls i que de sobte estic anant a recollir premis, exposicions, perquè resulta que allò ho vaig fer tenia un valor, no? I ho va gaudir molt. La veritat és que van ser uns 5 anys que va gaudir de tot aquest reconeixement i vaig començar amb ell el llibre perquè havien quedat un munt de coses. L'Òscar Moreno, no? Òscar Moreno i Xavier Baig, som els 3 que van fer el documental. Per TV3 i per Televisió Espanyola. Per TV3 Televisió Espanyola com productors. I, com deia, l'han vist 1 milió de persones i allò va fer, li van anar un renom, però havien quedat moltes coses al tinter. Preparant els 2 anys que vam preparar el documental sabíem que hi havia un munt de coses que no s'havien pogut explicar al documental i llavors és per això que 2 anys després del documental vaig començar amb ell el llibre. Al cap de 7 mesos de començar el llibre, la Joana es mor, va ser molt repentí, i llavors el que vaig començar a fer, no només amb en Jean-Michel, el seu marit, sinó amb una 50ena de persones que l'havien conegut. Els records de la Joana es van morir amb ella, però vaig tenir 50 entrevistes i sobretot vaig anar als arxius a Madrid d'aquells reportatges que ella havia il·lustrat i que feia 50 o 60 anys que estaven arxius a Madrid i que ningú més havia llegit. I d'allà vam recuperat un munt d'històries, que és com et deia, un 80% del llibre és inèdit. I tens la impressió que va ser feliç al final amb aquesta redescoberta? Va ser molt feliç, estava com una nena petita, era com un joguet que li havia aparegut, no? I ella, la veritat és que sovint ens agraïa que l'haguéssim tret a la llum i que ella tampoc conscient de la seva obra, que havia comprat una màquina per destruir fotos, perquè les còpies grans que tenia per casa li ocupaven i li van haver de dir, no, però para de carregar-te l'obra, que això té un valor. I ella deia, però això, i va parar de destruir fotos fent-nos cas i la veritat li feia molta il·lusió el llibre, no? Molt bé, doncs enhorabona per aquesta gran feina de reconeixement de la Joana Biarnés i la seva capacitat fotogràfica impressionant. No serà fàcil. Moltes gràcies, Jordi. Gràcies. Gràcies i bona nit.